Hola, hola a tots, benvinguts a aquesta classe presentació de literatura catalana contemporània. Hola, jo sóc la professora Aina Montferrer Palmer, professora de català de la Universitat de São Paulo, i aquesta presentació l'he elaborada per a, com ja sabeu, per a recuperar les classes que no he pogut impartir durant el mes de maig i de juny de 2016 per causa de la vaga de la universitat. L'altre dia vam parlar de poesia catalana contemporània i avui parlarem d'assaig, el conte i també de novel·la. L'altre dia, quan parlàvem de poesia, vam veure els que, segons el meu punt de vista, serien els autors més destacats de la poesia catalana contemporània, tot començant per uns autors que venen de fa 2 segles, el modernista Joan Maragall i el noucentista Josep Carner. Després vam parlar de 3 grans poetes com són Carles Riba, Joan Brossa i Foix, i J.B. Foix, i vam centrar-nos una mica en les avantguardes, tot parlant de Brossa. Després vam veure a Pere Quart i a Gabriel Ferrater, i els mallorquins Blai Bonet i Josep Maria Llompart, el valencià Vicent Andrés Estellés i l'escriptor poeta de Roda de Ter Miquel Martí i Pol, Francesc Parcés i Narcís Comadira, la poetessa Maria Mercè Marçal i el poeta menorquí Pons Pons, i finalment vam acabar amb Joan Miquel Oliver, que és el més jove de tots. Vam centrar-nos en l'anàlisi d'un poemari de Vicent Andrés Estellés, com és Llibre de Meravelles. I ara ja passem a parlar de l'assaig. L'assaig en la literatura catalana contemporània, la literatura assagística, que inclou llibres de memòries, inclou fins i tot reculls d'articles d'opinió en premsa i també llibres directament del que és més conegut com a assaig. Els principals assagistes de la literatura catalana contemporània i gairebé de la literatura catalana de tots els temps són el gironí Josep Pla i el valencià de Sueca Joan Fuster. Començarem parlant per Josep Pla. Començarem parlant de Josep Pla. Josep Pla va néixer l'any 1897 i va morir l'any 1981 i, juntament amb Joan Fuster, com he dit, és un dels assagistes en català més importants de tots els temps. I també, en periodisme, és un dels més importants periodistes del segle XX de tota Espanya. Escrivia en català, però també escrivia en espanyol. Però és molt més important dins del cànon literari català. Era una persona que era conservadora i es va mantenir en posicions afins al règim franquista, a la dictadura franquista, i no era independentista, però sí que era en certa manera nacionalista català en el sentit que escrivia en català, escrivia sobre la seva cultura, sobre la seva experiència vital a la província de Girona, i és empordanès ell. I per tant sí que és una de les figures cabdals de la literatura i també que ha reflexionat més sobre la cultura i la idiosincràsia catalana de la ruralitat mediterrània, podríem dir, sobretot empordanesa. Bé, se l'ha titllat de vegades de ser un escriptor, se l'ha titllat d'escriptor misògin, perquè tenia un discurs bastant reaci a la dona en els seus textos, s'expressa en terminologia com per exemple quan diu, en una entrevista diu: me he enamorado del paisaje, de la ciudad, de un árbol, pero no de una mujer, ¿no? I diu, la mujer és el ser antirromàntico per excel·lència. O sigui, ell pel que sigui va tindre experiències negatives amb algunes dones que el van marcar i diguéssim que no ha tingut una vida romàntica prototípica, no? Del que seria el romanticisme i les pel·lícules d'amor.
Tampoc, això tampoc no és que fos tan misògin com sí que ho era, per exemple, Jaume Roig, no? L'escriptor medieval, que sí que era explícitament misògin, per exemple, en la seva obra L'Espill, o Llibre de les dones. Per tant, és conservador i defensor de l'ordre, és una persona d'ordre, tot i que es va exiliar durant la Guerra Civil. És una persona que demostra una especial virtuositat estilística. Per exemple, té una manera molt intel·ligent i que ha marcat molts altres escriptors, fins i tot Jaume Cabré. Quant a la tria de l'adjectiu, i molts escriptors, com ara Fuster, que és contemporani d'ell, també feia aquest ús molt delicat i molt exacte de l'adjectiu, i fins i tot Estellés en la seva poesia, Vicent Andrés Estellés en la seva poesia. Per exemple, hi ha una frase bastant emblemàtica de Josep Pla, que és quan diu que ell fuma per a triar l'adjectiu més encertat. I trobar-lo, el fet de trobar l'adjectiu més encertat per a un substantiu, per a ell és un plaer. Per a ell això seria la sublimació de l'escriptura, seria la perfecció de l'escriptura, la tria exacta i adequada dels adjectius. Pla és un grafòman, una bèstia literària, és a dir, que és una persona que escriu de manera massiva i articula la seva vida al voltant de la literatura. És un excel·lent descriptor del paisatge de l'Empordà i és un cronista, se l'ha titllat de cronista d'un món que desapareix i també d'excel·lent descriptor del paisatge i dels sabors mediterranis. És una persona que gaudeix molt de la gastronomia, és un hedonista de la gastronomia i això es plasma en els seus escrits. Es va popularitzar molt a tot l'estat espanyol per ser un columnista fixe de la revista Destino, probablement la persona més important, l'opinador més important de la revista Destino, que era una revista molt important durant el franquisme. També escriu memòries i les memòries més destacades, els llibres de memòries més destacats de Josep Pla són els que formen el Quadern Gris i que són moltíssimes pàgines, més de 400 pàgines de memòries. L'any, per exemple, com a curiositat, direm que l'any 1959 Josep Pla va visitar Joan Fuster, aquí, això és una A, va visitar Joan Fuster a Sueca, al seu poble, perquè va escriure un llibre, Josep Pla, que es deia Homenots. I el llibre Homenots eren una mena de retrats que Josep Pla feia d'intel·lectuals catalans i Joan Fuster va ser un dels homenots de Josep Pla. Als anys 60 Fuster va ser un personatge de la cultura valenciana que va adquirir molta importància a tots els països catalans i va escriure als anys 60 el pròleg a les obres completes de Pla, és a dir, que tenia molt de prestigi Joan Fuster. I us recomano un documental del qual he obtingut molta de la informació que us estic explicant, que és el documental sobre Josep Pla del programa Imprescindibles de Televisió Espanyola, de l'any 2011. Bé, doncs la figura de Josep Pla, cabdal per a les lletres catalanes, tot i que també polèmica. Una altra figura destacada de l'assaggisme català de tots els temps és la figura del valencià Joan Fuster, que naix i mor a Sueca. Naix l'any 1922 i mor l'any 1992. Joan Fuster és l'inventor, l'ideador de la denominació Països Catalans per a parlar de tots els territoris de parla catalana. És un dels pensadors intel·lectuals més reconeguts i més importants per a la cultura catalana de tots els temps. Joan Fuster va ser repudiat al País Valencià a partir de la publicació del seu llibre de viatges per a l'editorial Destino, El País Valenciano. I ja això va ser el detonant, però també després se l'ha conegut
i ha estat polèmic per a algunes persones pel seu llibre Nosaltres els valencians, que és una reflexió assagística, històrico-assagística, sobre la identitat dels valencians, tot incloent la identitat dels valencians en una de les identitats que formen el que són les nacionalitats dels països de parla catalana. I això no era molt ben vist per una sèrie d'intel·lectuals espanyolistes i molt afins al règim franquista, que durant la democràcia es van traduir, es van convertir al País Valencià en el que s'han conegut com a blaveros, tot fent referència a la bandera autonomista del País Valencià. Joan Fuster, a banda d'escriptor, era important com a dinamitzador cultural al País Valencià o nexe d'unió amb els escriptors del Principat i també com a nexe d'unió amb els escriptors del Principat i de les Illes Balears. Era un personatge molt important del món editorial i polític que connectava amb personatges de Mallorca i de Barcelona també, i que articulava una mica la identitat i el moviment de recuperació lingüístico-cultural catalana als diversos territoris de parla catalana. Si us interessa aquest tema, us recomano el llibre, la tesi doctoral de Faust Ripoll, que està també publicada en un llibre que es diu Valencianistes de postguerra. I si us interessa també el tema de la polèmica suscitada, despertada a partir de l'any 1962 per aquests llibres de Joan Fuster i la divisió dels valencianistes valencians, nascuda en aquest moment però que encara perdura, us recomano el documental Del roig al blau. És un documental que podeu trobar en accés obert a internet. Per tant, Joan Fuster es va convertir en la principal diana de l'odi dels anticatalanistes valencians, coneguts com a blavers, com he dit. També us recomano, si us interessa la figura de Joan Fuster, el documental Ser Joan Fuster, de l'any 2008. Bé, Fuster ha estat molt apreciat perquè, com s'ha dit, obre les portes a una catalanitat més complexa i àmplia. No és només un nacionalisme basat en tòpics, sinó que Joan Fuster, des del seu exili interior, que no es va exiliar fora d'Espanya, sinó que va romandre una mica arrecerat, arrecerat, protegit a Sueca, i va escriure des de Sueca, doncs des d'allà fa el seu propi exili interior i intenta recuperar la cultura catalana des d'allà. I la seva literatura el que demostra és com es pot arribar a l'universal i a la intel·lectualitat més universalista a partir de la llengua pròpia i gairebé sense sortir de casa, tot rebent les influències i els estímuls de l'actualitat intel·lectual de tot el món a partir de llibres, revistes i notícies d'amics. Bé, Joan Fuster és un dels creadors, dels iniciadors del grup Torre, de l'editorial Torre, que és una editorial que es va crear als anys 40 i que va publicar a València molts llibres en valencià. Va ser l'editorial Torre va publicar els primers llibres de Vicent Andrés Estellés, i l'editorial Torre també va publicar llibres de poemes de Joan Fuster, com ara A les Homans, i estava creada per dos personatges com són Xavier Casp i Miquel Atlert, i aquests personatges inicialment eren catalanistes, pancatalanistes, però durant la transició es van convertir en blavers, en anticatalanistes i secessionistes lingüístics. Bé, per als anys 40 i 50 el grup Torre era el grup més d'un nacionalisme més combatent i més pancatalanista, i en canvi hi havia una altra institució, associació valenciana més antiga, com era el Ratpenat, que era, tot i que volia recuperar la llengua catalana per a la literatura i la cultura, ho feia de manera folclorista i no tenia mai ningú interès més enllà d'aquestes produccions literàries inofensives, no volia cap tipus d'activisme polític. I el fundador de l'Ratpenat és Teodor Llorente, que ja vam parlar d'ell en la presentació sobre la literatura abans del segle XX als països catalans. Teodor Llorente, però per exemple també van formar part de l'Ratpenat personatges com Carles Salvador, que és un personatge, un mestre i escriptor valencià molt més progressista i molt més fabrià, molt més unitarista de la llengua catalana.
Fuster, ja ho he dit, i en els inicis Fuster va començar escrivint poesia i després va veure que es trobava més còmode escrivint assaigs, perquè com ell mateix deia, ell és una persona amb poca imaginació, és una persona més bé que analitza des d'un punt de vista crític la realitat social, però no molt creatiu des del punt de vista de la creació poètica. També va ser traductor, Fuster, va traduir per exemple l'intel·lectual italià Silone i també altres autors francesos i italians. També va participar en la redacció enviant articles a la revista mexicana de l'exili Pont Blau. Això era sempre una tasca clandestina, perquè ja sabeu que estem sota una dictadura a l'estat espanyol i que totes aquestes manifestacions culturals no eren permeses. Bé, igual com Josep Pla, Joan Fuster és conegut per la seva sentenciositat, per una tendència molt gairebé, no sé, molt sentenciosa, molt de fer afirmacions categòriques, no? però a la vegada molt agudes i molt intel·ligents sobre la realitat. I la màxima representació d'aquesta sentenciositat de Joan Fuster és el Diccionari per a ociosos, que ha estat traduït a l'anglès i al francès, entre altres llengües, i que és tot fet a partir de sentències, definicions, de conceptes i de paraules per part de Fuster. Joan Fuster es va formar en dret, va estudiar dret a València i també era un lector àvid amb una amplíssima cultura universal. Un dels seus grans referents és Montesquieu. Montesquieu, segons Joan Fuster, és qui inventa l'assaigisme, la literatura d'assaig, i per tant és per a Joan Fuster un referent il·lustrat. I també altres ideòlegs del comunisme italià també eren bàsics per a Joan Fuster. I també Joan Fuster s'ha considerat un dels més grans coneixedors de la literatura catalana de tots els temps, i això ho podem observar en el seu llibre amb una finalitat gairebé enciclopèdica, com és la literatura catalana contemporània de l'editorial Curial, que es va publicar l'any 72 i amb el qual Joan Fuster va obtenir el Premi Crítica Serra d'Or. I alguns dels grans autors que influeixen a Joan Fuster són, com he dit, Gramsci, del comunisme italià, Bertrand Russell, Miguel de Unamuno, Voltaire, i també el noucentista Eugeni d'Or i també el francès preil·lustrat Michel de Montaigne. Bé, de Joan Fuster bàsicament direm això, però podríem parlar molt més. I ara passem a la que ha estat segurament la principal escriptora assagista del panorama literari en llengua catalana del segle XX, d'acord? I que és Maria Aurèlia Capmany. Maria Aurèlia Capmany és una de les escriptores catalanes més polifacètiques. Ha escrit teatre, novel·la, assaig, conte infantil, també és una de les creadores de l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, de les fundadores d'aquesta Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, l'any 1959, i també l'any 1956 escriu la novel·la Betúlia, amb la qual comença a adquirir un cert prestigi com a escriptora, com a novel·lista. I l'any 1948 guanya el Premi de Novel·la Joanot Martorell amb El cel no és transparent. Bé, també direm que a l'assaigisme català contemporani hi ha poques dones, hi ha més dones a la narrativa novel·lística i a la poesia, però no tantes a l'assaigisme. I igual com Joan Fuster, Maria Aurèlia Capmany també va ser col·laboradora de la revista mexicana Pont Blau. Això vol dir que era una activista.
era una activista, Maria Aurelia Capmany, una activista pel nacionalisme català i també una activista feminista. També ha escrit Maria Aurelia Capmany guions de ràdio i de televisió. I com a és escriptora de narrativa breu, per exemple, Cartes impertinents de dona a dona, de l'any 1971. També és escriptora de teatre, per exemple, amb el llibre amb l'obra de teatre L'ombra de l'escorpí, de l'any 1974, i també, sobretot, se la reconeix com a assagista, per exemple, amb els llibres La dona catalana, del 1968, o El feminisme a Catalunya, de 1973. Bé, i també ha escrit, per exemple, un llibre de memòries, com és Mala memòria, de l'any 1987. I també va obtenir el Premi Sant Jordi de narrativa l'any 1968 amb la novel·la Un lloc entre els morts. O sigui que és una escriptora molt completa, feminista i catalanista. I quant a l'assaggisme valencià actual, al País Valencià tenim actualment 3 assagistes molt importants dins de la literatura catalana, com són Joan Francesc Mira, Enric Sòria i Joan Garí. Joan Francesc Mira, en els darrers anys, l'any 2013 em sembla, va traduir l'Odissea, que havia estat traduïda anteriorment per, si no vaig errada, per Carles Riba, i és una traducció molt valuosa i molt arriscada. I també ha escrit narrativa de ficció i assaggisme sobre l'actualitat valenciana i catalana en general. És un intel·lectual que ja està retirat de la vida universitària, però que és bastant prolífic des del punt de vista de l'escriptura assagística, sobretot. I ell té una formació clàssica, una formació de grec i de llatí, que li dona als seus escrits també aquesta dimensió universalista que sempre dona el regust grecorromà. Després tenim Enric Sòria. Enric Sòria és probablement, no sé, també és molt important com a crític literari, a banda de com a assaggisme sobre l'actualitat catalana i valenciana. És un crític literari molt, no sé, a mi m'agrada molt. I va néixer a Oliva l'any 1958. Té una prosa molt entenedora, molt senzilla i molt clara. I després tenim Joan Garí, nascut l'any 1965, el més jove de tots, que és nascut a Borriana, jo també soc de Borriana, i és escriptor, és també una mena d'escriptor compulsiu, no? Escriu molt. És escriptor de columnes d'opinió, això és una I, en premsa, per exemple, en els periòdics El País i Público. També em sembla que també té un blog al diari Ara. I també té un blog sobre ressenyes literàries que es diu Ofici de lector. Normalment ja sabeu que les persones que són bones lectores són, o sigui, si no s'és un bon lector, és difícil que es puga ser un bon escriptor. I també, com a assagista, per exemple, fa 3 anys, l'any 2012, si no vaig errada, va publicar Viatge pel meu país, que és una revisió, sí, l'any 2012 és una revisió del País Valenciano, perquè el País Valenciano es va publicar l'any 1962 i feia, si no vaig errada, 50 anys de la publicació del País Valenciano per part de Destino, escrit per Joan Fuster, i que va ser l'iniciador, aquest llibre, d'aquesta escissió, no? Aquesta batalla de València, en la qual els catalanistes s'havien dividit entre anticatalanistes, és a dir, secessionistes lingüístics, i valencianistes unitaris. Bé, Joan Garí també ha escrit últimament un llibre sobre gastronomia, un assaig gastronòmic, La memòria del sabor, i també té ficcions premiades, com ara La balena blanca, que és una ficció molt inspirada en la corrupció política del País Valencià, i memorialisme, com per exemple un llibre que
versa sobre la seva estada als Estats Units per a estudiar fa un bon grapat d'anys. I aquí tanquem el tema dels assajistes i comencem amb el conte. Quins són els principals escriptors de contes de la literatura catalana contemporània? Doncs hem començat per Pere Calders. Pere Calders és dibuixant, fou dibuixant i contista. Els contes de Pere Calders són molt valorats i molt reconeguts i molt estimats per molts lectors i per molts escriptors, i el que volíem destacar d'aquests contes és que se'ls ha trobat una influència de la literatura. Alguns els han considerat una mena que tenen influència del realisme històric, d'escriptors com ara Gabriel García Márquez, com ara Julio Cortázar o com ara Borges. I això té una explicació, ja que Pere Calders va viure 23 anys a Mèxic, exiliat a Mèxic, i allí va conèixer el seu company dibuixant, no? Que era cunyat seu, que és Avel·lí, aquí sobra una L, Avel·lí Artís Gener. Els seus contes, per això que he dit, s'han emmarcat en el realisme fantàstic a vegades, i a Mèxic escriu els seus millors textos, segons la crítica. També és dibuixant, per exemple, aquest és un dibuix en premsa de Pere Calders, d'acord, abans de la Guerra Civil. I l'any 1962 tornà a Catalunya després de 23 anys d'exili i amb el llibre L'ombra de l'Atzavara, de 1964, va guanyar el Premi Sant Jordi. I Antaviana és una adaptació teatral dels contes de Pere Calders, feta per Dagoll Dagom l'any 1980, i que a partir d'aquesta representació teatral, Pere Calders va adquirir encara més fama. I l'estil dels seus contes és humorístic, irònic, fantasiós i absurd, d'una ironia absurda. I, per exemple, un dels reculls de contes més famosos de Pere Calders és La invasió subtil i altres contes, que va ser editat l'any 1978 i que ha estat reeditat l'any 2011, recentment. Bé, ara passarem a parlar d'un altre dels personatges més importants de la literatura catalana contemporània, que aquí hem inclòs en l'apartat contes, però que també és molt important la seva poesia i també altres tipus d'escriptura, i aquest personatge és Salvador Espriu. Salvador Espriu naix el 1913 i mor el 1985, i de menut passa temps d'estiu, estiuetja a Arenys de Mar. I Arenys de Mar serà la ciutat que inspira la ciutat simbòlica de Cinera, de cementiri de Cinera, que com veieu és l'acrònim d'Arenys. Si llegim Cinera de l'inrevés tenim Arenys. Amb 15 anys escriu el seu primer llibre, Salvador Espriu, en castellà, que es titula Israel. Va fer estudis universitaris, va cursar estudis universitaris de dret i d'història antiga. I ben aviat publica una de les seves novel·les, que és Laia, i l'altra novel·la seva és El doctor Rip. I realment ja amb aquestes novel·les ja mostra que té un estil allunyat del que seria l'estil noucentista. Per tant, com molts dels genis escriptors, seria difícil encaixar Salvador Espriu dins d'una corrent literària concreta. És un personatge complex i amb molt de caràcter literari. Cal dir, volem destacar, que la pel·lícula, que la novel·la Laia ha estat duta als cinemes, d'acord? I després, l'any 1933, Salvador Espriu forma part d'un viatge que el marcarà per a tota la seva vida, ja que amb un viatge subvencionat per les institucions catalanes per a estudiants i per a intel·lectuals viatja per tota la Mediterrània i coneixerà paisatges
i espais geogràfics que tindran un paper important en la seva obra, perquè viatja per Egipte, per Palestina, per Grècia, per Itàlia, etc. I tot això ajudarà a crear aquest paisatge mític de ressò del Mediterrani clàssic que tenen moltes de les seves obres. I en aquesta època de preguerra és quan Salvador Espriu coneix intel·lectuals i escriptors catalans com ara Carles Riba o Baltasar Rosselló Pòrcel, que com sabeu era mallorquí i va morir ben jove. I, per exemple, tenim el seu llibre Ariadna i el laberint grotesc, que és un llibre de contes, igual que Miratge a Citerea, o Les roques, el mar i el blau, que són contes amb un ressò clàssic, dels clàssics grecs i llatins. I el que fa a Marianna i el laberint grotesc és quan Salvador Espriu consolida la seva narrativa situada entre la sàtira esperpèntica i el lirisme. I també es veuen reflectits aquests paisatges, com he dit, d'Egipte, Turquia, Palestina, Itàlia i Grècia, en definitiva, paisatges mediterranis. Salvador Espriu no s'exilia fora de Catalunya després de la Guerra Civil, sinó que viu un exili interior, igual com l'exili interior que varen viure personatges com Sanchis Guarner, Joan Fuster o fins i tot Vicent Andrés Estellés. En aquest exili interior, en aquesta postguerra dins d'Espanya, dins de Catalunya, Salvador Espriu treballa com a advocat i escriurà una sèrie d'obres, tot intentant escriure-les de manera fent crítiques vetlades per a poder esquivar la censura franquista. I d'aquí provindran obres com ara els poemaris Cementiri de Cinera o La pell de brau. Quina és l'estratègia que segueix Salvador Espriu per a esquivar la censura? Doncs bé, Salvador Espriu amaga simbòlicament i anàlogament el seu univers, el seu missatge crític amb el franquisme, l'amaga a través d'una creació d'uns espais, d'uns topos paral·lels als topos reals. De manera que, per exemple, la ciutat de Cinera equival a Marenys i, per exemple, la ciutat de Lavínia equivaldrà a Barcelona. Conilòsia serà la manera de referir-se a Espanya. Conilòsia com al país dels conills, igual com els llatins, com els romans denominaven Espanya. Alfaranja, que serà Catalunya, o Sefarat, que serà una altra manera de referir-se a la península ibèrica, tot utilitzant una denominació hebrea. I Salvador Espriu, en definitiva, té una visió culta i uns referents universals, i amb això fa una reflexió eclèctica sobre les cultures mediterrànies i ibèriques. En les seves mateixes paraules, el que ell diu és que, jo sóc un fadrí drapaire de l'estúpida i dolorosa hora de la trencadissa i encara ajudo a collir-ne les miques i els bocins. És a dir, que dins d'una societat, com la societat catalana, que ha estat destrossada, que ha estat gairebé anihilada per causa de la Guerra Civil i de la repressió que s'ofreix bàsicament des de fa 300 anys, ell el que està fent és una mena de recomposició de la identitat i de la mitologia dels catalans dins d'una mitologia més complexa i més àmplia que connecta directament amb els clàssics grecs i llatins i amb tota una simbologia i una mística mitològica de la vora del Mediterrani. També l'any 1939 Salvador Espriu escriu la tragèdia Antígona, per tant també té textos dramàtics. I aquí hem transcrit un poema seu, un poema d'Espriu, que és l'assaig de Càntic en el Temple, i que
parla, és una mica un poema de caire patriòtic, no? Però un patriotisme una mica cansat, no? Un patriotisme melancòlic i una mica existencialista, fins i tot. No és, per exemple, com el poema, com la Oda a la Pàtria de Carles Aribau, no? Del 1833 que comença amb la Renaixença, sinó que és una oda existencialista a la pàtria, podríem dir. I acaba amb un vers molt famós, no? Amb uns versos molt famosos que és una qualificació, una renglera d'adjectius molt, molt tangiblement cansats i escèptics de la societat, no? De la societat en la qual Espriu viu, perquè diu: però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge, i estimo, a més, amb un desesperat dolor, aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Ves, aquesta visió cansada i nostàlgica, no, nostàlgica no és, cansada i existencialista de la pàtria catalana. I una vegada ja hem dit les principals coses sobre Salvador Espriu, passarem a parlar dels rondallistes. Bé, recordem que estem encara en el tema del conte, que és una mena de narrativa molt breu i que enllaçaria, podríem dir, no, des del punt de vista formal, entre el que és un poema i el que és una novel·la, no? Perquè estaria entremig. A veure, el conte en català té una tradició mil·lenària, com gairebé el conte ha existit en totes les societats del món. En les societats africanes, com les faules, en les societats indígenes, en moltes societats, des de sempre. És una de les característiques de les societats orals. Per què és tan important el conte? Doncs perquè el conte és un vehicle per a la transmissió dels valors d'una cultura i d'una mica la idiosincràsia d'un poble d'una manera molt didàctica i molt impersonal, descontextualitzada des del punt de vista espacial i temporal, de manera que és una història breu que les persones poden memoritzar i explicar de pares a fills. I així, doncs, una mica traslladar la competència sociocultural d'una generació a una altra, de com s'ha de viure i com s'entén el món dins d'una cultura i d'una llengua determinades. Per tant, la cultura catalana no és menys en aquest sentit i té rondalles molt antigues, fins i tot que provenen d'abans de la Reconquesta. Doncs bé, a partir de la Renaixença ha hagut una sèrie de persones que s'han dedicat a recuperar la tradició etnogràfica o rondallística dels territoris de parla catalana. I aquest aspecte ha estat especialment treballat i estudiat a les Illes Balears i al País Valencià, podríem dir fins i tot, i curiosament, més que a Catalunya. Per què? Doncs pot ser pel fet que el folclorisme i el costumisme ha estat més important, ha estat més central a Mallorca i a València que no a Barcelona, que sempre ha estat una ciutat més industrial, amb unes visions més de cap endavant, en lloc de cap endarrere. Bé, sigui com sigui, el cas és que tenim grans recollidors, grans recopiladors de rondalles i d'històries mitològiques populars. A Mallorca tenim Antoni Marià Alcover, que era un religiós que va viure de l'any 1862 al 1932 i que és un dels protagonismes de la normalització del català juntament amb Pompeu Fabra i que també és un etnògraf fonamental per als mallorquins i per als catalans en general. I després tenim Enric Valor, el valencià Enric Valor, que fou també l'encarregat de recopilar les rondalles valencianes. Carles Salvador, en la seva faceta de mestre i d'escriptor i de lingüista, també podríem considerar-lo important en aquest sentit al País Valencià. Bé, Alcover, com he dit, és important per a la normalització de la llengua, per a la normativització de la llengua, a començaments del segle XX,
sobretot per la creació del Diccionari Català-Valencià-Balear, que va ser editat per Antoni Maria Alcover i un editor mallorquí molt important que és Francesc de Borja Moll. I tenim les rondalles mallorquines, que són una recopilació bàsicament i principalment d'Antoni Maria Alcover. I Carles Salvador, tot i que no fou especialment un rondallista, fou un mestre molt important i també del País Valencià i activista, membre de l'Orrat Penat, tot i que defensava la unitat de la llengua, un dels signants de les normes de Castelló, si no estic errada, que són les normes de l'any 1932, que segons les quals els intel·lectuals valencians accepten les normes d'escriptura del català, valencià i balear unitàries, les de Pompeu Fabra, i també fou un escriptor avantguardista destacat, per exemple, amb la novel·la amb el títol que vulgueu. Bé, passem ja a una etapa del conte més modern, que és l'etapa que encetarem amb el personatge més o menys mediàtic de Quim Monzó. Bé, doncs, Quim Monzó és un personatge bastant mediàtic i que ha tingut una importància no només com a escriptor de contes, sinó com a novel·lista i com a assagista. La seva obra literària està molt tacada d'humor i d'ironia i és molt famós pels seus contes i novel·les en català. També ha escrit articles d'opinió en premsa tant en català com en espanyol i ha publicat reculls d'aquests articles d'opinió tant en català com en espanyol i ha estat un personatge mediàtic bastant caracteritzat perquè és tartamut i té tics. Bé, no sé si és tartamut, però almenys té tics. Per tant, és una persona que quan apareix davant de la pantalla té un tarannà bastant característic i amb molta personalitat. Bé, també és important perquè fou qui va escriure i declamar el discurs inaugural a la Fira del Llibre de Frankfurt de 2007, en la qual el català fou la llengua convidada i fou un discurs molt trencador i molt potent que encara es recorda. Crec que el podeu consultar en aquest enllaç. També és un escriptor que podríem anomenar escriptor postmodern, en el sentit que fa una literatura irònica que mescla molts referents i molts d'aquests referents són referents de la cultura de consum. Bé, aquí hem destacat alguns llibres seus, com són 86 contes, un llibre de contes, també Del tot indefens davant dels hostils imperis alienígenes, que és de l'any 1998, i també una novel·la de ficció, que són una mena de microrelats, que es diu El perquè de tot plegat i que és de l'any 1993 però que va estar adaptada al cinema per Ventura Pons l'any 1995. Passem a parlar de Mercè Rodoreda per analitzar els seus contes. Bé, Mercè Rodoreda és probablement la novel·lista catalana més important del segle XX. Aquesta escriptora va néixer l'any 1908 a Barcelona i va morir l'any 1983. Bé, també va ser una de les escriptores que es va exiliar l'any 1939. I hi ha una afirmació que diu que l'any 1939 Catalunya es va exiliar. Per què? Perquè molts dels escriptors catalans, la immensa majoria, s'havien implicat directament en el govern de la Generalitat de Catalunya durant la Segona República. Eren activistes polítics, com ara Carles Riba, Joan Oliver, Mercè Rodoreda, Anna Murià, Pere Calders o Joan Sales i també Mercè Rodoreda. I al gener de 1939, quan Barcelona fou ocupada per les tropes franquistes, molts d'aquests escriptors fugen junts i s'estableixen inicialment en un castell d'una població del sud de París que es diu Roissy-en-Brie. I que no sé si us en recordeu, però Carles Riba, quan hem vist la poesia, té un poemari que es diu Les elegies de Bierville. Doncs Bierville és el nom d'aquest castell de Roissy-en-Brie
en el qual l'any 1939 es varen refugiar molts intel·lectuals catalans, entre els quals Carles Riba i Mercè Rodoreda. El juny de 1940 els nazis ocupen París i per tant tots aquests intel·lectuals que es trobaven a Roissy-en-Brie van haver de fugir, alguns dels quals varen decidir fugir a Amèrica i altres, com Mercè Rodoreda, Carles Riba o Pompeu Fabra, varen decidir quedar-se per Europa, a França, a Anglaterra, a Bèlgica, etc. Per tant, aquesta diàspora catalana que produïa les obres de més qualitat en llengua catalana, perquè eren els principals intel·lectuals catalans els que les produïen, tot i que estiguessin exiliats. I també per això es van celebrar Jocs Florals en llengua catalana per tot el món. També a Sao Paulo. A Sao Paulo també es van celebrar Jocs Florals al Casal Català. A Amèrica els exiliats s'organitzaren en casals catalans, que ja existien des de la immigració del segle XIX de catalans a Amèrica, i també organitzaren Jocs Florals, per exemple. En canvi, a Europa, l'exili dels escriptors catalans a Europa fou molt més inconnex. Els exiliats romangueren disseminats i sense molta relació entre ells, de manera que, potser per això, els estils dels exiliats catalans, escriptors, era un estil literari molt més diferenciat, cadascú va evolucionar per un camí diferent. I aquest és el cas de Mercè Rodoreda i de Carles Riba, per exemple. Per exemple, com l'escriptor de contes Pere Calders es va exiliar a Mèxic i per tant tenia unes influències més d'escriptors d'Amèrica i per tant per això potser els seus contes tenen un estil que es podria comparar amb el realisme realisme fantàstic. Per tant, els contextos modifiquen les escriptures literàries dels autors. Bé, Rodoreda és sobretot novel·lista i contista, però també escrigué poesia i teatre, cal no oblidar-ho. De menuda no anà gairebé gens a escola i fou el seu avi qui li inculcà d'una banda l'amor per la lectura i l'altra l'amor per les flors, que com veurem és un amor a les flors, als jardins, que es veurà reflectit en les seves novel·les durant tota la seva vida. Amb 20 anys es va casar amb el seu oncle matern, amb el germà de la seva mare, que era 12 anys més major que ella, i tingueren un fill amb una malaltia mental. I ella tota la vida es va autoculpar de la malaltia mental del seu fill pel fet d'haver tingut un fill incestuós. Per això, als inicis dels anys 30, triarà la literatura com a via d'escapament, com a alternativa d'evasió a els seus problemes personals. Bé, la seva literatura és una literatura de regularitat i perfeccionament progressiu. No para mai d'escriure, no para mai de millorar com a escriptora. Als anys 30 tingué una gran implicació política que va treballar al Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya i a la Institució de les Lletres Catalanes i per causa d'això, per causa d'aquestes implicacions d'activisme social de l'època, es va haver d'exiliar durant la Guerra Civil perquè si no ho hagués fet llavors hauria estat empresonada o executada per Franco. Bé, ella, com hem dit, quan entren els nazis a París l'any 1940, decideix romandre exiliada per Europa i es queda exiliada amb Armand Obiols, que serà la seva parella, durant tota la seva vida, que també era un intel·lectual català. L'any 1946 s'estableix a París i passa una època de penúries amb molta precarietat econòmica en la qual viu tot fent alguns treballs de costura a casa i no escriu molt en aquesta època, no té temps. Però l'any 1954 Armand Obiols aconsegueix un treball important, crec que en les Nacions Unides, si no vaig equivocada, a Ginebra, i llavors Obiols i Rodoreda es traslladen a Ginebra i allí sí que escriurà Mercè Rodoreda perquè tindrà una independència econòmica, perquè no haurà de treballar per a subsistir i per tant tindrà molt de temps per a escriure. I allí escriurà algunes de les seves obres més importants, com són 22 contes, La plaça del diamant o La mort i la primavera.
L'any 1960 la plaça del Diamant no guanyà el Premi Sant Jordi, però tanmateix Joan Fuster, Joan Fuster, l'assagista que hem vist abans, es trobava en el jurat que no va donar el premi a Mercè Rodoreda. Però a Joan Fuster li va agradar molt l'obra i li la va recomanar a l'editor Joan Sales, que com veurem també és un escriptor que ara després parlarem d'ell, per a que la publiqués en la seva editorial, que era l'editorial Club Editor. Per tant, l'any 1962, Joan Sales publicarà La plaça del Diamant a Club Editor per assessorament de Joan Fuster i a partir d'ahir Mercè Rodoreda començarà a ser una escriptora coneguda i bastant consagrada a Catalunya. I a partir d'aquest moment sempre Mercè Rodoreda publicarà amb el segell de Joan Sales. L'any 1966 sí que Mercè Rodoreda guanya el Premi Sant Jordi per la novel·la El carrer de les Camèlies. I l'any 1971, quan mor Armando Obiols, Mercè Rodoreda decideix traslladar-se a Catalunya. Ja no vol continuar vivint a Ginebra. D'aquesta època serà l'escriptura de les seves novel·les més complexes, no? Com per exemple Mirall trencat. I també alguns reculls de contes com ara Semblava de seda i altres contes. L'any 1983 Rodoreda decideix cedir tota la seva obra a l'Institut d'Estudis Catalans, que crearà la Fundació Mercè Rodoreda per a gestionar aquest patrimoni literari tan important. L'any 1985 es publica la correspondència de l'escriptora catalana Anna Murià, que també va estar exiliada al castell Guaisy-en-Brie, i Mercè Rodoreda. Aquesta memòria epistolar és molt valuosa per a conèixer els pensaments i els detalls biogràfics de Mercè Rodoreda. I l'any 1986 es publicà pòstumament, una vegada ja havia mort Mercè Rodoreda, la seva obra inacabada La mort i la primavera. I des de l'any 1998 existeix el Premi Mercè Rodoreda de Contes i Narracions, que és un premi molt prestigiós en llengua catalana. Bé, alguns crítics de l'obra de Mercè Rodoreda han destacat la validesa universal de les seves obres, de les angúnies, sentiments i pors expressats pels personatges de Rodoreda. Segons diu Mercè Rodoreda, cada època té una novel·la diferent i és per això que trobem diversos tipus d'escriptures, de proses i de ficcions escrites per Rodoreda en diferents moments de la seva vida. I també les seves novel·les reflecteixen l'erosió que el mal causa en la vida dels homes. Els seus personatges tenen aquest mal, aquesta crueltat una mica viscuda i projectada com a modus vivendi o com a pulsió de vida. La crueltat com a força de la naturalesa humana és el que dona energia, el que fa viure els seus personatges. I és un recurs de supervivència. I aquí he dit et, però és la preposició de. Crueltat com a recurs de supervivència en els personatges de Mercè Rodoreda. Els personatges femenins de Rodoreda, han destacat els crítics, són o bé víctimes ingènues o bé botxins. I l'estil de Rodoreda és místic i poètic, però no per ser poètic deixa de ser sinistre. Aquestes informacions de la crítica les hem obtingut des de la pàgina web escriptors.cat. Y según Saladrigas, Rodoreda amaba los símbolos de la realidad mucho más que la realidad misma en su bastarda desnudez. És a dir, que es fixa molt en el detall i de vegades idealitza els detalls de la realitat, tot convertint-los en elements simbòlics. L'obra de Rodoreda està traduïda almenys a 31 llengües, per tant és una obra universal. I volíem analitzar dos contes de Mercè Rodoreda. Un d'ells és La gallina, del llibre La meva Cristina i altres contes, de l'any 1967, i en aquest conte ha estat dut al cinema amb un curt cinematogràfic anomenat
La gallina i dirigit per Manel Raga. Aquí podeu veure'l. I es tracta d'una família formada per un pare i un fill que està molt afectada per la mort precoç de la seva mare. El pare, el marit, s'ha trastornat i es descriu un ambient rural, àrid i de solitud, no enmarcat exactament en cap territori concret toponímicament, i conté escenes així una mica sàdiques, no? I sinistres, com ara quan el pare pela el conill. És una escena que mostra que fa una sensació sinistra i fastiguejosa, que també es reprodueix en el curt. Aquest conte té un estil segmentat i reflecteix un trauma familiar. I el discurs reportat del conte és molt espontani, però transmet espontaneïtat. I el conte té un final epifonemàtic que deixa intuir una certa imaginació de zoofília entre el pare i una gallina. I això genera un trauma infantil del narrador en primera persona, que és el fill que conta aquest ambient fastiguejós que troba a casa amb un pare que s'està trastornant i un context de solitud i d'un paisatge inhòspit. Bé, aquí fem una anàlisi més detallada d'un altre conte, que és un conte més antic, el conte Orleans 3 quilòmetres, del recull Semblava de seda i altres contes. Aquest conte és un text auster, d'estil segmentat, però no per això sense lirisme. Conté unes descripcions molt fines, molt agudes de la llum, dels escenaris, de les olors i dels sons. Per tant, aquí veiem una de les característiques de la prosa de Mercè Rodoreda, que és la importància del detall. Les descripcions físiques també són molt subtils i trobem també descripcions polisindètiques, com ara quan l'autora descriu el camí que estan fent els exiliats que estan caminant cap a Orleans, tot fugint de la Guerra Civil Espanyola, se suposa. I l'autora va descriu progressivament el que va trobant, no? Amb aquesta corranda, amb aquest seguit de persones que s'estan exiliant, amb carros, amb motxilles, amb sacs, amb nens arrossegant tot el que poden per a fugir amb algunes viandes. I aquí hi ha descripció polisindètica. Mercè Rodoreda mostra un gran sentit del ritme narratiu, per exemple, quan introdueix inesperadament el bombardeig en l'ambient sinistre de la casa en què dormiran els personatges protagonistes. Té un interès especial pels paisatges, que fa unes descripcions gairebé fotogràfiques i mostra una sensibilitat especial per l'element vegetal. I trobem certa espontaneïtat i realisme, no naturalisme, realisme en la seva manera de narrar les històries. Una manera de realisme social podríem trobar en aquest conte, realisme de postguerra. Aquí no estaríem exactament d'acord amb això de naturalisme. Trobem en la novel·la que està plagada d'expressions i de paraules afrancesades, fet que ens fa intuir que va ser escrita quan ella ja parlava normalment francès. I la novel·la té un final epifonemàtic de tipus irònic, que és un ensurt d'un dels personatges, del personatge del negre esclau, que està fugint també i està molt assustat. I amb una rata, s'assusta amb una rata, amb un ratolí. El leitmotiv del conte és la frase que la dona li diu a l'home, dels protagonistes, que és que tot el temps està repetint «Que està molt lluny Orleans?», que és una pregunta, no?, que demostra com de cansada està ella i com ella assumeix un rol d'una mena de submissió, de guiatge per part del marit, no? Ella fa una mena de rol infantilitzat. I no sabem si aquesta escena pot tindre algun to autobiogràfic, perquè sabem que l'escriptora sí que va haver de fugir a peu per França
per a fugir de la guerra civil. Per tant, aquest conte podria tindre inspiracions autobiogràfiques. I el personatge del negre en certs moments ens dona una mena de to colonialista i al mateix temps el podríem interpretar de manera d'idealitzar l'exili americà, perquè, com sabem, ella va decidir quedar-se a Europa, però molts dels seus companys exiliats van decidir anar-se'n a Amèrica, no? I sembla que els exiliats que se'n van anar a Amèrica van tenir una vida més plàcida, més tranquil·la i en una mena de paisatge idíl·lic, no? Que seria la imatge que té Rodoreda d'Amèrica. I aquest negre, aquest personatge del negre esclau, que ha perdut els seus entre cometes, propietaris, és un personatge que tot el temps està enyorant Amèrica i pensant i dient que Amèrica és el millor. També apareixen en aquest conte les misèries morals de la pobresa i de la desesperació, com quan la dona protagonista vol robar-li la maleta al negre, o com quan el marit es veu tota l'ampolla de vi sense donar-li ni a la seva dona ni al negre. I també destaquem que el narrador és un narrador omniscient en tercera persona que ens mostra molt profundament els sentiments i les actituds dels protagonistes, i el conte es divideix en 3 escenes principals, i després també veiem que a l'hora de descriure l'autora exalta especialment la bellesa, sobretot dels personatges joves masculins. Això també ho havíem vist en altres novel·les seues, com ara La plaça del Diamant o El carrer de les Camèlies. I també trobem certa tendència en les descripcions, en aquest conte, a les dobles adjectivacions. I per acabar direm que trobem interessant la construcció de la relació entre els personatges, sobretot entre el marit i la dona, que fa Mercè Rodoreda entre els protagonistes, que alhora és una relació complexa i molt versemblant, molt creïble, que mostra les pors d'aquesta dona i mostra també un caràcter molt arisc per part de l'home, que és una actitud molt cansada, no? I els personatges pareixen bastant realistes i creïbles, aquí falta una L, realistes, que mostren bastant bé les misèries de la vida que es podien viure per aquests personatges de postguerra, que s'estan exiliant d'una manera molt miserable per França. I per acabar amb les novel·les, per acabar amb la literatura catalana contemporània, hem acabat amb el conte, i en la propera presentació us parlarem de la novel·la, dels principals novel·listes i de les principals novel·les de la literatura catalana contemporània, segons el nostre punt de vista. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem en el proper vídeo. Una salutació de qui us ha parlat, la vostra professora de català, Aina Montferrer.